resulta que el vaixell no pot entrar fins aquí per uns temes tècnics, llavors el vaixell s'espera fora del port i tothom ha de pujar amb aquestes pateres i llavors et traslladen. Bueno, és riure per no plorar. Això serà gros, Això serà gros. Això serà gros. Bones, doncs com ja veieu, hem arribat al Paradise. Això és la illa de Likoma. Ens haurem d'esperar a dissabte perquè surti una altra vegada l'Ilala. Ens veiem llavors, mentre anirem fent cosetes per aquí. Bon dia! Ha sortit un dia radiant avui. I hem anat a fer caiac. Ai, mare. Estic esgarrifada. Hi, morning. How are you? No tinc balumis. Bye. Venga. Bye. Besitos. Adéu. Ja et veig. Què, Òscar, que te'ls emportaràs tots cap a casa o què? Com Ferran? Què dius? I aquí tenim la catedral que van fotre aquests missioners anglicans escocesos que hi ha per tota aquesta zona, increïble. Van venir el 1800 i pico i van fotre catedrals i esglésies per tot arreu. Bueno, estem al centre comercial del poble de Likoma, a la illa de Likoma. I anem a fer un altre episodi de com ens tallem el cabell pel món. ¿Me puedes cortar? Sí. ¿Me siento allá? Sí. Obrigada. També vaig anar al barber i m'agradarà que veieu les fotos. D'aquell lloc tan gran. Sí, o sigui, vaig suar com un pollastre, de veritat. Hem trobat el barber shop i l'Òscar ha entrat. Like you. Like you.
Here chocolate. This here and here chocolate. Yes. Not totally. Yes, because. Yeah, okay. Okay. I need. Let me guys there. Yes. Yeah. Bon dia, ja tornem a estar en ruta. Ahir vam tornar de la illa de Likoma. Una altra vegada vam agafar el vaixell aquell i l'ala que vam tenir l'experiència tan xunga a l'anada cap a la illa. Menjarem allà i ja està. Sí? Vale. Perquè què farà? Home, jo diguéssim... Diguéssim què? Les boles aquestes. Hi! How much? 200 each? Okay, two. Okay. Thank you. De plàtan en tenim bastant. Si no... De plàtano sí, en tenim 4 o 5, no? Mira, vigila, que ve una moto. Van a tota castanya, tu. Hi! How are you? Encara estan amb les pateres d'anar cap allà, eh? Ja ho veus. Allá lo tengo. Ja? Hauríem d'intentar agafar l'original. I va ser molt més senzill, molt menys dramàtic i molt més vell. Però molt més apretat. Exacte. Vam pujar per al lloc correcte, amb el vot oficial, i vam entrar molt fàcil. O sigui, sí que hi havia gent, vam entrar mitja així amb empentes i rodolons, però bueno, és que comparat amb l'entrada del primer dia, era comparable. Bueno, sí que per sortir ens hem d'esperar, que pugin tots al barco i... No, que s'havia engegat. Mira, veus aquí, molt bé. Que una escala i tot. Mare de Déu. De categoria. Del Pablo. Muy grimpant, com un boig. Alguien siempre ama plata. Alguien siempre ama plata. Vam entrar, vam preguntar si podia ser un camarot, perquè vam pensar, si hem d'estar aquí 14 hores o 16, i ens van dir que no, perquè clar, és un vaixell que té 5 camarots. We need the cabin. Una la bangun. Sorry. Hi, we need a cabin, if it's possible. No? No? First class, then. Yeah. Okay. Okay. A més, allí pot entrar tanta gent com vulguis, ningú compta. A l'anada compres el tíquet el mateix dia, però pel matí, i llavors entres amb el paperet. Però aquí s'ha de comprar a dalt del vaixell. Ja vam pensar, bueno, doncs quan arribis te'l cobraran. Res, no ens va cobrar ningú. Vam entrar dins el vaixell i vam preguntar, escolta, això a qui li hem de pagar? Ja, això ja ho pagaràs després. I need to pay the ticket. Later. Later? Oh! Com estàvem allà dalt. Perquè clar, què passa? Que això venia del sud. El vaixell ara venia del sud i nosaltres vam pensar, bueno, per aquí no hi haurà ningú i tal.
Hem entrat, bé, cap problema, però arribes a dalt, a la first class, en principi, hi ha una porta. Llavors, què va passar? Allí ha entrat tothom. La meva teoria és que hi havia tanta càrrega que el vaixell anava una mica enfonsat i hi havia tanta gent que el van deixar pujar cap a dalt, cap a la first class, perquè no cabien. Estàvem com a sardines en llauna. Madre mía, pues sí que estamos avui. Pues sí que hi ha gent avui. Hi ha una gentada avui. How are you? No. When we come here without cabin and we say okay, and when we come back must be a cabin because it's better for the sleep but no. it's not possible. Where do you go to? Yeah, in Cafe. It's not too bad then, just one night. Yeah, we're going all the way to the Jumbo, but we've got a cabin. Yeah. But they sell out really quick. You have to book it like 1 week in advance. Okay. There's not many cabins, there's only like 6 hours. Yeah, 6 hours. Yeah, but I think that the boat is only for 2,000 people. Yeah. How many people are you? Thank you. A l'anada vam estar 16 hores, no sé quantes, perquè va estar un munt d'estona parat. Però a la tornada, la sort és que només pujar al vaixell, va posar els motors en marxa i va tirar. I vinga. I ala. Amb la qual vam sortir a les 6 aproximadament, puntuals com havia de ser. Sí, però quan hem estat com a sardines, ha sigut quan ha pujat la gent de la illa petita. Sí. Que llavors ja no hi cabia ningú més allà. Vam sortir de la illa petita a les 10 de la nit. Compteu des de les 10 de la nit fins a les 2 de la matinada. No està mal. Com a sardines, sí. Sí, bueno, tota no. la coberta era una manta de gent. No, perquè us faci... No ens podíem girar. Per sortir era pràcticament impossible, perquè havies d'anar passant sense trepitjar a ningú. Hem sortit dels primers, perquè clar, quan ja té una experiència, L'experiència és un grau. hòstia, i tant, quan hem vist que hi arribàvem, ens hem posat al lloc correcte i hem sortit, doncs jo diria que amb la primera barca. Jo diria que amb la primera barca. La primera o la segona, però del nostre costat la primera. Sí, sí. Hem arribat al lloc de manera correcta i llavors ens hem anat a l'hotel que ja teníem, on estava el papet allà esperant-nos i hem dormit superbé fins a les 10. I ara ens hem aixecat, ens hem fet l'esmorzar i hem agafat una ruta. La gent normalment aquí a Malawi què fa? Va fent de nord a sud o de sud a nord la llera del llac. Llavors, nosaltres hem decidit de fer una mica una incursió per unes carreteretes que veiem que estan prou bé. El que farem simplement és fer un wild camping aquesta nit, si podem, anem assenyalat un, ja veurem si arribem o no o què. Ves que res per fer una zona que no és que no la estigui al típica. costat del llac, sí. Demà doncs, ja tornaríem a anar cap al llac i seguir cap al sud. Ja ens dirigim sense presses, però ja ens estem dirigint cap a Moçambic. Què està passant? A més, hi ha gent que va cap a una banda, hi ha gent que va cap a l'altra. Perquè ja han acabat i ara cadascú va cap a casa seva, no? O sigui, igual era boda, funeral o missa. Van cap als cotxes a distribuir-se pels llocs. Però van tots a diumenge, això sí, eh? Sí, sí, sí. Amb les seves faldilletes de colors. Sí, sí. Ja tornem a estar en una pisteta que ens fa molta il·lusió perquè feia molt de temps que no estàvem. Bueno, molt de temps. Entre cometes. Ens han tingut segrestat amb una illa. Clar, hem hagut de... A nosaltres això d'estar en una illa, a veure... Aquí el problema ha sigut que ens van dir no, que sí, que hi ha altres opcions i no sé què. Mentida. Mentida podrida. L'única opció és anar amb aquest vaixell i aquest vaixell tarda 5 dies en tornar. O sigui, no n'hi ha més. I encara sort hem tingut que feia bon temps, però aquestes pistetes són el que ens mola. I la veritat que ens agrada moltíssim. Sí, sí. No tingueu a fer-ho en època de pluges. No, en època de pluges oblideu-vos, perquè això està complicadín. Tot una pujada guapa. És xulo, és xulo. No hagués pensat mai que m'agradaria
el 4x4, no sé per què, i mira. És tot provar-ho, això. Bueno, és que vam sortir amb una mà al davant i una mà al darrere de Tarragona. Sí. O sigui, no en teníem ni idea. Ni idea. I, bueno, al final ho hem après a ventallots, però n'hem après. I a conduir, doncs també, una mica de pràctica i A tot. vas veient. Però jo us recomano que ho feu al revés. Sí, És a dir, que sortiu apresos. una mica preparats. Després, evidentment, te trobaràs en situacions que hauràs de solventar de la manera que tu puguis. Però si tens les eines adequades, és molt més fàcil. I nosaltres hem après a base d'hòsties, la veritat. Jo crec que tenim una virtut i és que no tenim por. Que no sé si és una virtut o és una temeritat. Això ens fa aprendre moltes coses. Aquestes pors que tenim tots són les que realment fan que no fem el que nosaltres voldríem. Però bueno, no em poso filosòfic. Avui hem dinat, com ens hem aixecat tard, perquè hem arribat a les 2 de la matinada, hem aixecat a les 10, no us penseu, però hem esmorzat tard. Llavors hem dinat uns plàtans, que estan molt bons, per cert. Són uns platanitos, petitons i gorditos, no? Sí, Estan extremadament bons, són supergustosos. En tenen de tots els... de tots els colors i tots els tamanys. Sí, però a nosaltres ens agraden aquest, i amb 2 queixalades te'l fots. Estan molt bons. Que guapa que és aquesta pista, tu! Jo pensava que això seria un trunyo, i mira, guapa. Aquí veieu l'esborany que s'ha fet i com passa un cotxe, però super justiviris. Ara us ho ensenyo quan ve la Noe. Bon dia! Hem tingut una nit molt dolenta. Tenim 300 quilòmetres i la mitja és de 50-40, Mare meva. Els presentem, no? Vinga, us el presentem. Jennifer, a la fi. Ok.